El país que necessitem és un país on les persones tenen tots els drets, a la salut, a l'educació, a l'habitatge, al treball, i on els governs no estan sotmesos als interessos de les finances. El país que jo somio, tothom té un plat a taula i un habitatge digne per viure, i els bancs no fan fora les persones de casa seva, i els defraudadors són perseguits, i els corruptes no fan política, i la democràcia és de tots. El país que necessitem té dret a decidir el seu futur com a país, però també ha de tenir tots els drets socials. Aquest país que defensem des d'Iniciativa... Estan privatitzant la salut i estan convertint un dret en un negoci. Nosaltres volem un sistema de salut públic i un sistema de salut universal. Els casos de corrupció que hem estat denunciant i que hem estat investigant esquitxen el bon funcionament del nostre sistema de salut, que haurem de seguir defensant com un dret essencial de la ciutadania. I era per demanar-li personalment al senyor Xavier Crespo que es plantegi deixar la vicepresidència d'aquesta comissió, bàsicament per una raó, primer perquè tingui tot el temps del món per poder defensar-se de les acusacions que apareixen cada dia, i en segon lloc per una qüestió senzillament d'higiene democràtica. Amb la dispersió de multitud d'empreses que intervenen permet facturacions creuades, com hem vist, discrecionalitat en la distribució de beneficis, com també hem vist, i en les subcontractacions, i fugir del control econòmic buscant la forma jurídica d'entitat que millor ho permet. No compleixen els compromisos amb educació. Al revés. Utilitzen l'educació per fer una ciutadania dòcil. I nosaltres volem una educació pública, que doni eines als estudiants per créixer personalment, per saber defensar els seus drets. Una educació que faci ciutadans lliures i ciutadans crítics. Per tant, el que no pot ser és tenir un alcalde pendent de que el director dels serveis territorials d'educació, d'ensenyament, no li sàpiga dir ni tan sols quan ha de començar. Una de les dificultats d'anys de la població de Salt és aquesta enorme desigualtat en la distribució de la població escolar entre els centres sostinguts en fons públics. Anar-li també a l'alcalde que no talli l'aigua de les fonts públiques de Salt perquè els nens, a més d'anar a escola, també han de beure. D'una llei genera tants de dissensos, com a ministre és incompetent, malgrat la vàlua que pugui tenir com a persona o com altres coses que aquest humil diputat desconeix. El 21% de l'IVA en cultura és una bestiesa. Està fent que tanquin les indústries culturals. Està fent disminuir la presència de la cultura entre els nostres ciutadans i les nostres ciutadanes. I està demostrant que els nostres governs no creuen en la cultura com un dret, sinó en la cultura com una mercaderia. Doncs ens hi hem hagut de posar. El nostre grup defensa que s'apugin els impostos. Per exemple, que es regulin la SICAP, o per exemple, que es regulin els impostos de patrimoni. És a dir, mentre aquests senyors que els hi cauen els bitllets per les butxaques no se'ls hi toca ni un euro, es comet, anava a dir una paraula grossa, per tant diré l'error, senzillament, de pujar l'IVA en sectors tan sensibles com el cultural. La reforma laboral està provocant més acomiadaments i pèrdua de drets laborals entre la població activa. Nosaltres hem estat defensant, hem hagut de defensar i seguirem defensant els llocs de treball de les persones i defensarem, per exemple, la indústria catalana que l'estan deixant perdre. Però sobretot hem de començar a pensar en un canvi de model productiu que, apostant per la sostenibilitat, aconsegueixi crear llocs de treball. Aquest és el model de futur per al que seguirem treballant. Què podem fer perquè una empresa que ha tingut muntanyes de diners públics per fer un pla d'industrialització que no ha fet, segueix realitzant un ERO rere un altre i no se'n beneficien precisament els treballadors? Aquí hi hauria d'haver-hi algun tipus d'intervenció. I aquí sí que la reforma laboral hi ha ajudat. No tot s'hi val per fer negoci. El principal patrimoni que tenim a les comarques gironines és el nostre territori. Doncs hem hagut de seguir defensant-lo contra aquells que tenen uns interessos particulars a sobre del territori i volen fer-ne un negoci. I ho hem de seguir fent perquè és la millor herència que la podem deixar en els nostres fills i les nostres filles. Tan gran és el plat de llenties que algú s'emportarà com per posar en perill la població i el territori d'aquesta manera? Per què no ens diu, per què no explica als ciutadans quin benefici s'emporta el país utilitzant aquesta tècnica? Aquí seria aquesta planta
de 16.000 metres quadrats, no estem parlant d'una deixalleria a l'uso, 16.000 metres quadrats, i després d'aquest caminet aquí en els Clots de Sant Julià. Un any. Hem fet molta feina i n'estic content, n'estic satisfet. Però sabeu què? Que segueixo somiant un país més just, que queda molta feina per fer. I sobretot una cosa, tota la feina que hem fet no hagués servit de res si darrere i davant no hi hagués hagut una important mobilització de la societat, dels ciutadans i les ciutadanes que no es resignen amb tot això que està passant, amb cap de les coses que estan passant, amb la pèrdua dels seus drets. Ciutadans i ciutadanes que s'aixequen per defensar i que creuen que en el Parlament tenen un instrument més per poder aconseguir aquest país més just, aquest país més solidari, aquest país més respectuós, que dèiem a l'inici que somiàvem i que us ben asseguro que seguirem somiant.